Ja abans de començar el Correllengua es van presentar els joves radicals en la seu del bloc de Progrés Jaume I. La gent allí reunida no els hi van fer ni cas i les forces de seguretat, policia local i nacional van procedir a dispersar-los. Ja iniciada la marxa cívica van tornar a aparèixer a la Vilanova, en concret al carrer Trapig, on ja es van comportar de manera més violenta amb llançaments de caixes de cartró, bosses i fins i tot ous. Només els manifestants més joves els hi van respondre, però es van aconseguir imposar la calma. Els antidisturbis que havien fet acte de presència van haver de carregar contra els radicals. La marxa cívica va continuar sense més contratemps fins a arribar al carrer Major, on van fer de nou acte de presència els joves que duien banderes amb les sigles del grup d'acció valencianista. En aquest cas, les coses van anar a pitjor, ja que van arribar a llançar pedres contra els participants fent el Correllengua. Una de les pedres li va pegar al front a Maite Peiró, regidora nacionalista a l'Ajuntament de l'Alqueria de la Comtessa, que va començar a sagnar copiosament. El portaveu del bloc a l'Ajuntament de Gandia, Josep Miquel Moya, es va dirigir a les forces de seguretat per tal que demanaren una ambulància. Maite Peiró va ser traslladada a urgències de l'Hospital Francesc de Borja, on li van haver de posar 12 punts de sutura. L'endemà va tornar per fer-se proves i es troba en bon estat de salut. Allí va acudir també Fernando Mut, alcalde accidental de Gandia aquell dia, per tal d'interessar-se pel seu estat de salut. Tots els grups polítics de l'Ajuntament de Gandia han emès comunicats condemnant l'actuació de radicals i exigint a les forces policials que identifiqui els autors de l'agressió. Es critica particularment la indefensió que van sentir els participants en el Correllengua per l'actitud contemplativa de les forces de seguretat. El proper dissabte, el Bloc Nacionalista Valencià celebrarà una assemblea comarcal de regidors per a tractar el tema.